Bon dia! Benvinguts a casa un dia més per fer un nou experiment amb materials casolans. Ben senzill, pels més petits, per tota la família. Avui pintarem com un medieval. Per fer aquest experiment ens faran falta alguns morters, amb la mà de morter, només per xafar una miqueta els pigments. Si vareu veure el vídeo de l'altre dia de pintar com un troglodita, ja sabeu de què va. Una miqueta de carbó, jo he agafat carbó d'aquest de pipa, que ja coneixeu, i si no podeu agafar una mica de carbó de la barbacoa, per exemple. He agafat una miqueta de terra seca, per fer un dels pigments, el color marró concretament. I després, bé, un ratllador pel carbó, que ja sabeu que va molt bé, una mica d'aigua, que farà de dissolvent, l'altre dia no en vàrem fer servir, uns pinzells, però si no voleu embrutar pinzells podeu fer servir uns netejadors de les orelles, uns bastonets, i aquesta vegada la peça clau que diferencia els primitius dels medievals. Un ou, més ben dit, el rovell de l'ou. Doncs la primera part farem com l'altre dia, farem el pigment negre. I recordeu que el que vàrem fer va ser agafar un carbó i ratllar-lo amb un ratllador d'aquests de cuina. Si és un ratllador suau, molt millor perquè no us fareu mal als dits. De fet aquest, recordeu que us vaig dir que era molt suau. Molt bé, doncs anirem fent així, anirem rascant, perquè avui suposo que el dibuix ens farà falta el color negre. Molt bé. Va, més o menys, ja ho tindrem això, una miqueta més. Va, les endronetes també. A veure com ha quedat això. No, mira, veus? Déu-n'hi-do, una bona quantitat de pigment. Bé, doncs si volem, aquest el desem i després ja ho barrejarem tot al mateix moment. I mireu, vaig agafar una miqueta d'argila i la vaig deixar secar. I amb aquesta argila doncs agafarem un morter i a la seva mà i allò que us agrada tant, Vinga. Aquest pigment és possible que el fessin servir també els primitius, perquè, esclar, és molt fàcil d'aconseguir això. Una miqueta de terra seca. Però si recordeu, a mesura que l'home es podia moure més pel planeta, doncs varen començar a arribar pigments d'altres països. Per exemple, hi ha un blau que té un nom molt curiós, que es diu blau ultramar. I direu, però és perquè s'assembla al color del mar. No. Sabeu per què és? Perquè va venir de més enllà del mar. El varen portar d'Amèrica. I com aquest, altres exemples d'altres pigments que s'han anat portant cap aquí, cap allà, gràcies a que la gent es movia. Però esclar, això es podia fer quan hi començaven a haver-hi carros, o els humans van començar a fer trens, i ara no té secret, perquè ara pots comprar a l'altra punta del món i ho tens a casa en un moment. T'ho porten o ho pots anar a buscar. Ara fer pintura pràcticament ningú en fa. Però recordeu que per fer la pintura feien falta els 3 ingredients. Aquest és el pigment. Us en recordeu? Va. Doncs jo crec que amb aquest, de moment, mireu, Déu-n'hi-do si n'ha sortit, Jo crec que amb aquest ja en farem prou. L'altre ingredient, us en recordeu? El dissolvent, efectivament, el dissolvent. Però el deixarem per últim. I ara agafarem l'aglutinant. I l'altra vegada, si recordeu, havíem fet servir greix, margarina, de fet. I feia les dues feines, feia d'aglutinant i feia de dissolvent. Però ara el que farem serà fer servir l'ou com a aglutinant. L'ou, quan s'asseca, s'endureix, i a més s'enganxa en el paper o en la tela que es fa servir. Això sí que ho feien a l'edat mitjana, i encara es fa avui en dia. Doncs anem a separar el rovell de la clara. Això, si ho voleu fer-ho vosaltres, no hi ha problema, Vull dir, és igual, si es fa malbé un ou, si els papas i les mames us deixen fer-ho, endavant. És molt divertit, Mireu, es pot fer així. Ho fem així perquè no ens l'hem de menjar, Si ens l'haguéssim de menjar, això no és gaire higiènic, perquè a vegades les gallines embruten la closca, I si després això ens l'haguéssim de menjar, poder quedaria una mica contaminat, I això no convé. Molt bé, el deixem aquí.
He tret la clara i ara aprofito només el rovell, Vinga, ja el tenim aquí. Veieu? Doncs ja tenim el rovell de l'ou. Ara el xafarem una miqueta. Així. Va, més o menys. I bé, anem a fer la primera pintura. Farem la pintura de color terra. I, mira, farem una proporció així a l'ull, Agafarem, mira, una cullerada. La posem en un d'aquests, va. Una cullerada de l'ou. Ara, la seco una mica. Així. Puc fer-ho amb aigua, però així en faré més aviat i us ensenyaré més bé. Molt bé. Una cullerada de pigment. Bé, poder no tant. Així. Molt bé. I ara, una cullerada de dissolvent, és a dir, d'aigua. Així. A veure, farem aquí sobre, que no me caigui. Aquí. Molt bé. I ara veurem a veure si m'he quedat curt d'alguna cosa, Bé, home, mira. Mira, veus? Mira. No està pas malament. Va. Doncs ja sembla una pintura. Vinga, ja tenim el primer fet. Va, ara anem a fer el de color negre. I farem el mateix. Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. I ara quan tinguem les pintures aquestes fetes, no sé què us sembla si li diguem en el senyor Terra Plana que vingui a pintar. Perquè, esclar, a l'edat mitjana, diguem-ne que la gent pobra no tenia pas gaire temps de pintar. Però per sort va haver un personatge que és aquest que tenim representat aquí, Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci diu que va ser un inventor, però en realitat no va inventar res. Se va imaginar moltes coses, això sí. I era un gran pintor. Ell va pintar quadres també molt coneguts. Un d'ells, un quadre que s'anomena la Mona Lisa. Poder n'heu sentit a parlar. Els invents de Leonardo avui en dia encara ens sorprenen. De fet, és sorprenent com una persona en aquella època va ser capaç d'imaginar el que va imaginar aquest personatge. Bé, doncs ara que tenim aquesta, m'ha quedat gaire espessa. Bueno, no sé, provarem si va bé. Senyor Terra Plana, vol venir a pintar? L'altre dia, com que s'ho va passar tan bé pintant, a veure si vol pintar alguna cosa com un medieval. Ja era hora que algú s'adonés que sóc un artista, un creador, un semidéu, com en Leonardo del Renaixement. M'han demanat que pinti un quadre, però he sentit que parlaven d'una mona que es diu Lluïsa. Si pas què volen. Perquè, esclar, què vol dir això? Poder hi ha una mona aquí, al Centre de Recuperació dels Primats de Riudellots, que es diu Lluïsa. Va, haurem de pintar una mona, doncs. Au, vaig fent, Mira, faré servir un bastonet de les orelles pel color negre. A veure, com ho farem, això? CBT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a when she grabbing the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swank in my hair. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a with some grip and take this on the jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you'll be relieving your stress.
Ara la pintaré. It's the one and only D.R.E. Dr. Dre, Lil Buck. You know I'm mobbing with the D.O.G. Straight off them killer streets of CPT. King up the beach to ride to him in your fleet. Wood, Coupe de Ville, rolling on dubs. How you feel? Whoop-de-whoop. What? Dre and Snoop hitting cumblers in the lag. With Doc in the back, sipping on yak. Clipping all the amps, dipping through hoods. What hood? Compton, Long Beach, Inglewood. South Central out to the west side. It's California love, it's California. Got your boy a king of pub. I'm on one, I might bell up in the Century Club. With my jeans on, and my team strong. Get my drink on, and my smoke on. Then go home with something to poke on. Locust song for the 200. Coming real, it's the next episode. Hold up, hey, for my who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up, hey, for my who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Hey. Una obra d'art. Fantàstic. Ara faré una mica de color més fosc. He barrejat aquest color amb una mica de negre. A veure què passa. It's the one and only D.R.E. Dr. Dre, Lil Buck. You know I'm mobbing with the D.O.G. Straight off them killer streets of CPT. King up the beach, you ride to him in your fleet. Wood, Coupe de Ville, rolling on dubs. How you feel? Whoop-de-whoop. What? Dre and Snoop hitting cumblers in the lag. With Doc in the back, sipping on yak. Clipping all the amps, dipping through hoods. What hood? Compton, Long Beach, Inglewood. South Central out to the west side. It's California love, it's California. Got your boy a king of pub. I'm on one, I might bell up in the Century Club. With my jeans on, and my team strong. Get my drink on, and my smoke on. Then go home with something to poke on. Locust song for the 200. Coming real, it's the next episode. Què us sembla? A veure què haurà fet el senyor Terraplana. Què és això? Què ha pintat aquí el senyor Terraplana? Potser es pensa que el gran Leonardo da Vinci era un pintamones. Què és això? Què deu d'haver entès el senyor Terraplana? Una mona ha pintat. Un mico. És ben beneit. Poc que l'entenc pas. Però si la Mona Lisa tothom sap que és d'aquest quadre tan i tan famós. En fi. Bé, pobre home, què voleu que hi fem? En fi, ja heu vist com es pot fer una pintura. Si voleu saber-ne més, sabeu on podeu anar? Al Museu d'Art de Girona. Fan un taller molt i molt interessant per nens i nenes, per papes i mames, per tota la família i també per escoles, on podreu veure les tècniques pictòriques com funcionen i també els materials que feien servir des de l'antiguitat fins ara per fer obres d'art. Us ho recomano. Tenen molts i molts pigments. De fet, tenen una taula plena de pigments de totes les èpoques, des de molt antics fins a molts moderns. Molt i molt interessant. Museu d'Art de Girona. Ben a prop. Espero que aquest experiment us hagi servit per veure que la ciència és per tot arreu, fins i tot en l'art. Que el proveu de fer, que us divertiu, perquè ja sabeu que la ciència també pot ser divertida! It's the one and only D.O.G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know the West Coast is back.